Quin disgust no poder-hi anar per la merda aquesta de ser president. Quico, com t'he de dir que no m'agafis la mà? Que no som a la cadena? És per fer-t'hi sentir més a prop. I a tot això, què cony hi fa a Panamà en Duran? Ululale, Pare nostre que ets al cel, fes que plogui o caigui gel. Ululale, holy. Sí, Espedaler, digues, funciona? Només 4 gotes? Això és que aquest coi d'indígenes no m'ho han explicat bé. Merda! Artur, baixo un moment al pa aquí a buscar paper de cuina. Quico, no t'inventis més excuses. T'he dit 20 vegades que tu sí que hi pots anar a la cadena. Segur? Segur, cony. D'acord. Tens canelons a la nevera. Només te'ls has d'escalfar. Calla tu, que ara diuen les xifres. Participants segons el govern català, 1.600.000. Participants segons el govern espanyol, 400.000 pelats. Gent que va plorar durant la diada, 500.000 a Catalunya mentre es cantava l'himne i una 50ena a Madrid mentre rebien gasos lacrimògens. Vegades que algú va fer la cunyeta i quan ballarem la sardana? 63.800. Vegades que es va riure l'acudit, 2.